Estic desitjant ensenyar-vos, fixeu-vos, fixeu-vos, on estem, plena Rambla de Sabadell. Podem veure els Reis Mags, quasi, quasi agafar els Carmels. Una meravella de pis en plena Rambla. I arrenquem amb una entradeta preciosa. Aquí inclús amb un punt de llum pel quadre preciós. Té quatre dormitoris amb uns tamanys bastant macos. Aquest és a pati de llums i aquí tenim ja un dormitori que dona a l'altra banda. No dona, això no dona a Rambla, sinó que dona a l'altra banda. Super tranquil·let. Fixeu-vos quin dormitori més gros. Inclús usaven de saleta. Aquest és una passada perquè és una suite. Amb tot el dormitori aquí, vestidor, amb tot el passadís i el quarto de bany, que tot i que manté la rajola antiga, està perfecte. Inclús han fet tota la part de dutxa i tot això, està molt bé. Som-hi! Fixeu-vos les proporcions del pis, eh? És un pis dels grossos. Un altre dormitori, aquest també amb l'armari empotrat, a més de doble cos de l'armari empotrat. Fixeu-vos l'habitació guapa. Bany, estil francès, hem separat el que és la tassa del que és la pica i banyera. Aquí un petit traster, que no l'ensenyo perquè hi ha una mica de mals endreços. I aquí, part de dia, menjador, cuina i una balconada preciosa a la Rambla. Fixeu-vos quina cuina més espectacular. Entrarem en la zona office de la cuina, però és que fixeu-vos aquí, si no us acabeu els armaris, a una banda i una altra, marbre a una banda i una altra, espais per entabaixelles, perquè a més, tenim rentadores, calderes, tot una safreig per ficar qualsevol cosa. I aquí m'encanta. Aquí això és una zona porxada, pràcticament ja tocant el balcó, que aquí per esmorzar, dinar, vamos, una meravella. I abans d'entrar a la balconada, fixeu-vos a quina sala d'estar. Clàssica, grossa, quadrada, fixeu-vos en tamany dels sofàs, capta tot. I aquí per últim, balconada guapa, per sopar a la fresca, a l'estiu, i això sí, veurem els Reis Mags, eh? Us aviso, no perdeu detall d'aquest pis. Durarà res i menys. M'encanta.